Amb les Balears seran ja 12 les comunitats autònomes que no faran prova de setembre de segon de batxillerat. Els resultats acadèmics actualment no són bons per a aquests estudiants. La Conselleria d'Educació vol revertir aquesta dinàmica avançant en l'examen de recuperació al mes de juny. A més, els propis resultats després de la prova d'accés no eren bons, perquè s'ha de tenir en compte que els alumnes que els queden matèries pendents normalment se dediquen a estudiar aquestes matèries i des del mes de maig que han acabat les altres, doncs no les tenen tan fresques. No? El canvi de dates ampliarà, a més, les possibilitats d'accedir als estudis universitaris que no s'ofereixen a les Balears. I mos trobem que els alumnes nostres que aprovaven la prova d'accés en el setembre, a part de que ja els hi quedaven molt poques places i molt poques opcions per cursar els estudis que volien, començaven els curs que tal vegada havien perdut dues, tres o fins i tot quatre setmanes de classe. En contra hi ha la Federació de Pares i Mares. Consideren que el canvi respon més a raons administratives que no pedagògiques. I a dia d'avui encara no ens han presentat cap informe que avali pedagògicament aquesta mesura i estem parlant de que el duim demanant fa un mes i mig. FAPA alega improvisació en l'avanç dels exàmens extraordinaris. En lloc de planificar les coses bé i fer-ho d'un any per un altre. Part del col·lectiu de directors de secundària creuen que l'avanç de les proves al juny s'hauria d'estendre a altres cursos. El fet de que se facin els exàmens a setembre pot afavorir, pentura, les famílies que tenen d'envés per pagar una acadèmia preparatòria o un professor davant les altres famílies. Alguns directors, però, no veuen tan positiu que precisament a segon hi hagi tan sols un mes per preparar la recuperació en algunes matèries. I per setembre hi ha matèries com idioma estranger o matemàtiques que dos mesos més de preparació poden ajudar a salvar el curs. Els centres de secundària tenen del 20 al 28 de juny per fer les proves de recuperació. La prova de selectivitat extraordinària serà enguany els dies 10, 11 i 12 de juliol.